Esquerra Republicana ha celebrat la 25a edició del Sopar de la República. La convidada d'aquest any ha estat la vicepresidenta primera del Parlament, Anna Simó. La reivindicació de la República el 14 d'abril és una reivindicació històrica i dels valors que se'n deriven. La data de la futura república que es començarà a construir a partir del 9 de novembre. Però aquest 14 d'abril és per recordar d'on venim i per recordar que es va començar un camí d'emancipació de la gent amb drets socials que fins aleshores no hi havien gairebé estat, que es va estroncar per una guerra, per un alzamiento i per una guerra. A l'acte també hi ha assistit el recentment nomenat candidat per a les eleccions municipals de 2015, Jordi Verd. Doncs jo penso que hem de donar molta més veu i potser sembla repetitiu, però molta més veu a les entitats. Penso que no aprofitem prou la força que tenen les entitats, no aprofitem prou les idees que tenen les entitats i a sobre, vull dir, sobretot, amb els moments que estem passant avui actualment, hem de donar un cop de mà fins i tot més gran, si cal, a la gent aturada i a la gent jove i a la gent necessitada. El sopar ha tingut lloc al restaurant Casa Guijarro.